Bon dia. La idea d'aquest vídeo és explicar, fer una posada en comú dels quatre primers exercicis que teníeu per dilluns sobre vectors. Recordem que un vector és un desplaçament en l'espai, era una fletxa, i m'indicava com anar d'un punt a un altre. Primer exercici, em donen dos punts. El punt amb aquestes coordenades, A, 2, 5, i el punt B amb aquestes coordenades, menys 1, 4. I em pregunten les components del vector. M'ho preguntaven de tres formes, de dues formes diferents, analíticament i gràficament. Començaré per la gràfica, com fèiem a classe, i després explico com es feia analíticament. Com es feia gràficament? Doncs havíem de representar amb uns eixos de coordenades x, y, aquests dos punts. El punt A té com a coordenades 2, 5. És a dir, quan l'x és 2, la Y és igual a 5. Tots sabeu situar un punt a l'espai, eh? Per tant, aquí ja aniré per feina. I ara anem a situar amb uns eixos de coordenades el punt B. El punt B té com a coordenades, quan la X és menys 1, la Y és 4. Doncs pues quan la X és menys 1, aquí ho teniu, la Y és 4. Com es dibuixa un vector? Hem de dibuixar un vector que va de A cap a B. Aquí és l'origen, i això és l'extrem. La fletxa m'està indicant des d'on surto i fins a on vaig a parar. Doncs he fet una fletxa que va de A a B. Com m'he mogut per anar de A a B? Per anar de A a B, fixeu-vos que m'he mogut. A partir del gràfic també es podrien trobar les components del vector. Com ho fèiem? Doncs desplaçant-nos de A a B i mirant com ho hem fet a través dels eixos. Per anar de A a B m'he mogut tres llocs cap a l'esquerra, primera component del vector, tres llocs cap a l'esquerra, d'aquí a aquí m'he mogut tres llocs cap a l'esquerra, si anaven cap a la dreta, positiu, si anaven cap a l'esquerra, negatiu. I d'aquí a aquí, segona component, quan m'he desplaçat verticalment, d'aquí a aquí he bajado uno. Pues para ir de A a B, se puede ver a través del dibujo, he ido tres hacia la izquierda, primera component del vector, i he baixat un, segona component del vector. Això era fer-ho analíticament a partir del dibuix. Què es pot complementar? Això és fer-ho gràficament. Què es pot complementar amb la fórmula analítica que vam veure a classe? Per trobar les components d'un vector, què es podia fer? Es restaven les coordenades del punt extrem, aquest d'aquí, menys les coordenades del punt origen. Ho teniu aquí. Com es fa aquesta resta? Component a component. Menos 1, menos 2, menos 3. I 4, menos 5, menos 1. Per tant, gràficament i analíticament, he trobat les components del vector, que són uns números, un parell de nombres, que m'informen com em desplaço per anar d'un lloc a un altre. Per anar de A a B, m'he movido 3 hacia la izquierda, en sentido horizontal, i he bajado 1 en sentido vertical. Per últim, en aquest exercici em preguntaven el mòdul del vector. Què era el mòdul del vector? Era la distància que hi ha des del punt A al punt B. Vale? Es posava, vamos de A hacia B, això és un vector perquè m'ho indica, i entre dues ratlles volia dir que havíem de calcular el mòdul o distància. Com es feia això? Es feia a partir del teorema de Pitàgores. Fèiem l'arrel quadrada de la primera component del vector elevat al quadrat més la segona component del vector elevat al quadrat. Menos 3 al quadrat és 9. Menos 1 al quadrat és 1. Arrel quadrada de 10, doncs no dona exacta. És la raïs quadrada de 10, 3 i pico. Vale? Com no dona exacta, ho deixem en forma d'arrel. Aquesta arrel sempre positiva. Recordeu que no sabem les unitats, eh? Esto para mí sería una unidad es esta distancia en mi dibujo. En el vostre cas, podria ser un quadradet de la llibreta. Jo, en el meu cas, és aquesta distància d'aquí. No podem posar ni metres, ni centímetres, ni històries. Posàvem una U d'unitats. L'exercici B era exactament el mateix, però amb altres dos punts. Pues lo mismo. Troba les components del vector gràficament i analíticament. I per últim, s'havia de trobar el mòdul. Doncs anem pel dibuix. Quiero ir de A a B.
El punt A té com a coordenades 6, menys 5. Quan la x és 6, la y és menys 5. Aquí ho teniu. Quan la x és 6, la y és menys 5. Aquí està el punt A. I ara anem a situar el punt B. El punt B té com a coordenades 8 i menys 2. És a dir, quan la x és 8, la y és menys 2. Pues vamos a ir del punto A al punto B. ¿Qué es un vector? El vector surt d'aquí i va cap aquí, no? Hem de trobar les components del vector que sale d'aquí i se va hacia aquí. La fletxa m'indica l'origen i l'extrem. Voy d'aquí a aquí. Segueixo el sentit de la fletxa, d'A hacia B, no al revés. Doncs dibuixem una fletxa que vagi d'A cap a B. Anem a trobar les components del vector gràficament. Això es pot fer també a partir del dibuix. Para ir de A a B, ¿cuánto me he desplazado? 2 hacia la derecha, en sentit horitzontal, primera component del vector, i m'he desplaçat 3 cap a dalt, en sentit horitzontal, segona component del vector. Sentit horitzontal, sentit vertical. Primera component del vector, segunda component del vector. Són positius perquè recordeu que en sentit horitzontal, si em movia cap a la dreta, era positiu. Si anava cap a l'esquerra, és negatiu. I això, més 3, és positiu perquè estic pujant. Si estigués baixant, seria negatiu. Resumint, per anar de A a B, me muevo 2 hacia la derecha i subo 3. Ara anem a fer-ho a través de la fórmula. Què en deia la fórmula? Que per trobar les components d'un vector, què es pot fer? Restar les coordenades de l'extrem menys les coordenades de l'origen, B menys A. Anem a restar. Com es resta això? Es resta per coordenades, o per components. 8 menys 6, 2. Este con este es este. Menys 2 menys menys 5, compta amb els signes. Menys 2 menys menys 5 és menys 2 més 5. I menys 2 més 5 és 3. Exactament el mateix que em deia el dibuix. Això és una comprovació que ho he fet bé. C. Troba el mòdul del vector, la seva distància. Com es feia això? A partir de les components del vector. D'això, o d'això d'aquí, que és el mateix, no? De 2, 3. Doncs vinga, s'havia d'aplicar el teorema de Pitàgores. Ràpidament, com es feia? Arrel quadrada de primera component del vector elevat al quadrat més segona component del vector elevat al quadrat. 4 més 9, que és 13. L'arrel de 13 no és exacta i, per tant, raïs de 13 unidades. Sí? Ja tenim el segon. I en el 3 i en el 4 la cosa era una mica diferent. Aquí tenim l'exercici 3. Aquí li donàvem la volta als exercicis. Tengo el punto A, que és 7, 4, i tinc un vector. Ara no em donen dos punts, Ara em donen un punt i em donen un vector. El punt A és 7, 4. Aquí en el dibuix l'he marcat. I ara sé que jo me desplazo de A a B, és un desplaçament perquè és un vector, i per anar de A a B m'he mogut un cap a l'esquerra i he pujat 5. Aquesta component m'indica com em moc horitzontalment i aquesta com em moc verticalment. Per ir de A a B he ido 1, como es negativo, hacia la izquierda, y 5, como es positivo, hacia arriba. Desplaçament horitzontal, recordeu, i desplaçament vertical. Doncs he dibuixat el punt A. ¿Vale? Aplico el vector, un vector és un desplaçament. Me muevo 1 hacia la izquierda, que és el que m'està dient aquest minso, i pujo 5 cap a dalt, que és el que m'està dient aquest 5 d'aquí. ¿Vale? On ets? Una vegada faig això, on vaig a parar? 1 hacia la izquierda i subo 5, he anat a parar aquest punt. Quines coordenades té aquest punt? Anem a mirar-ho. Quan la x és 6, he ido a parar un punt on la coordenada x és un 6, i si desplaço cap aquí, quina és la coordenada y? 9. De manera que tinc un punt, m'he desplaçat i he anat a parar a un altre punt que li diem B, que té com a coordenades els 6 i els 9. Ho podeu veure a partir d'aquí del dibuix. 6, 9. Gràficament ja ho hem comentat. I ara anem a fer-ho analíticament. Analíticament
sempre es compleix el següent, que per trobar les components d'un vector hem de restar les coordenades de l'extrem menys les coordenades de l'origen. Què m'interessa ara trobar el punt B? Pues vamos a despejar de la fórmula. Això que està restant passa sumant. I ara anem a substituir la informació que em donen. Les components del vector, menys 1, 5. I el punt A té com a coordenades 7, 4. Aquí ho teniu. Com sumem això? Component a component. Menys 1, més 7, 6. 5, més 4, 9. He anat a parar al punt B, precisament el que em deia el dibuix. Aquesta fórmula és bastant evident, eh? Pues ¿cómo puedo encontrar el punto final? Si al punto inicial le sumo el desplazamiento, pues voy al punto final, ¿no? Si al principio le sumo lo que me muevo, voy a parar a otro punto que es el final. És bastant evident això. I, per últim, en aquest meravellós exercici, em pregunten el mòdul del vector, és a dir, la distància que hi ha entre A i B. Compte aquí. No hem d'agafar aquest resultat d'aquí, perquè això és un punt a l'espai. Si jo vull calcular el mòdul i la distància que hi ha de AB, m'he de quedar amb el desplaçament, és a dir, amb els components del vector. I els components del vector on estan? Aquí, a l'enunciat. He de treballar amb això, perquè això és el vector. Això és un punt i un punt no té distància. Un vector sí, perquè és un desplaçament d'aquí a aquí a l'espai. Com se hacía? Teorema de Pitágoras. Raíz cuadrada de primera componente al cuadrado más segunda componente al cuadrado. 1 más 25, arrel cuadrada de 26, sigui pico, que tampoc dona exacta, però que és igual. Unidades, perquè en aquest cas la meva unitat és aquesta distància. És la referència que jo he agafat per mesurar. A la vostra llibreta poden ser quadradets. ¿Vale? I per últim, ens n'anem a l'exercici 4, on li tornem a donar la volta a l'exercici. Què tenim aquí? Tenim el punt final, amb coordenades menys 5, 3. Aprofito per ensenyar-lo amb el dibuix. Estic aquí. I ara tenim que per anar de A a B, com m'he mogut? M'he mogut menys 3 i 6. Menys 3 en sentido horizontal, eso quiere decir, si es negativo, 3 cap a l'esquerra i he pujat 6. Això seria per anar de A a B. Però jo el que vull és dibuixar A. Per tant, si per anar de A a B he hagut de fer això, per anar de B a A hauré de fer el contrari, amb el signe canviat. Perquè vull trobar el principi a partir del final. ¿Vale? Per tant, per anar de A a B, menys 3, 6. Però per ir de B a A, què hauré de fer? El mateix amb els signes canviats. Si jo a partir de B quiero encontrar A, en lloc de menys 3, 6, què hauré de fer? 3 menys 6. En lloc d'anar 3 cap a l'esquerra i pujar 6, hauré d'anar 3 cap a la dreta i baixar 6. ¿Vale? Dibuixo el punt B i anem a fer-ho. 3 cap a la dreta, 1, 2, 3 i baixo 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A on vaig a parar? A un punt. Quines coordenades té aquest punt? Anem a mirar-ho. 2, i aquí seria menys 3, no? 1, 2, 1, 2, 3, negatiu. Per tant, he anat a parar el punt amb coordenades menys 2, menys 3. D'acord? S'ha d'aplicar el vector al revés. I ara anem a fer-ho això analíticament a partir de la fórmula. La fórmula sempre és la mateixa. Per trobar les components d'un vector, què s'ha de fer? Restar les coordenades de l'extrem menys les coordenades de l'origen. Què m'interessa ara? M'interessa trobar el punt A. Pues despejamos. Esto que está restando pasa sumando i això ho passo a l'altre costat com a negatiu. I tinc una fórmula que també és evident. Si al final le resto como me he movido, pues vuelvo al principio, ¿no? És bastant evident aquesta fórmula. Anem a substituir. On posa AB, què poso? Menys 5, 3. I on posa AB, què poso? Doncs el vector. Com es resta això? Doncs primer, dimensió horitzontal i dimensió vertical. ¿Vale? Primera component i segona component.
hem de tenir en compte el tema signes. Doncs vinga, menos 5 menos menos 3 és menos 5 més 3, que és menos 2. I 3 menos 6 és menos 3, precisament el que havia obtingut jo amb el dibuix. Per tant, ho he fet gràficament, ho he fet analíticament, i el món és fantàstic, matemàticament parlant, perquè això funciona. Per últim, què s'havia de fer? Trobar la distància al mòdul del vector, és a dir, quina distància hi ha entre aquí i aquí. Què s'ha de fer? El teorema de Pitàgores. A on s'aplica? S'ha d'aplicar a lo que acabo de trobar? No, perquè el que acabo de trobar és un punt i no puc calcular la distància d'un punt. Jo vull la distància entre aquest punt i entre aquest punt. És un desplaçament. Per tant, s'ha d'aplicar el desplaçament a les components del vector, que és això d'aquí. Doncs recordem, components del vector, mòdul, raïs quadrada de la primera component al quadrat més la segona component al quadrat. Aquí ho teniu. Sortia de fer Pitàgores. 9 més 36, que és 45. Arrel quadrada de 45, que es pot descomposar, sortiria un 3 fora de l'arrel i tampoc em dona exacte, em dona decimal. 3 per arrel de 5 unitats, ¿vale? En el meu cas, el patró d'unitat és aquesta distància. En el vostre cas, podria ser un simple quadret de la llibreta. I fins aquí la correcció dels quatre primers. Fins ara!